xiquets i xiquetes, mireu, he portat per a contar 2 contes més d'estos que ens agraden tant, sobretot a la classe dels cacauets i a la classe dels bitxos bola, que jo ja sé que a estos els agraden molt. Comencem amb el del gat? Diu, mira, a veure, un gatet, mireu quin gatet més bonic que és este conte, Però este conte, tots sabem que és un conte molt màgic i que si li fem una màgia que fa xas, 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 canvia. I ara què és? És un ànec? Mireu quin ànec més bonic. Li fem una màgia, a veure en què es convertís. Diu, xas, xas, xas. Oh! S'ha convertit en un lloro. Que lloro més bonic. Voleu fer-li una altra màgia? Vinga, va. A veure. Xas, xas, xas. Què és això? Qui ho sap? És un calamar que va nedant per la mar i fa glu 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 glu. Mireu que xulo el calamar. Li fem una màgia? Vinga. Diu xas, xas, xas. És un tucà. Mireu, els tucans són uns pardals que tenen un bec molt gran i molt colorit. Mireu si és bonic el tucà. Li diem adeu al tucà? Adeu, tucà. Li diem adeu al calamar? Adeu, calamar. Adeu, lloro. Adeu, aneguet, que te'n vas a nadar. Diu, i adeu, gatet. Serà este gatet marrameu, el gatet de la castanyera? Ai, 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 ho sabem. Però, conte contat, ja s'ha acabat. Mireu, ara vaig a contar-vos l'altre, el del caragol. Per a què continueu fent màgia molt de rato? Que estos de la màgia són molt xulos, Mireu, el del caragolet, si està content. A veure. Ui, un caragolet, en este conte, un caragolet. I allí una mosca. Mireu, si fem una màgia. Xas, xas, xas. Oh, què ens trobem? Una papallona. És una papallona, Mireu-la, que bonica la papallona. Oh, fem una altra màgia. Diu xas, xas, xas. Ui, un ratolí. Mireu, un ratolí que se'n va de viatge. Perquè du una maleta i unes ulleres de sol. Se'n deu anar de vacances, este. Fem una màgia, a veure com us és. Diu xas, xas, xas. Oh, mireu, què és això? És una serp? O és un cuc de terra? Una serp. No sé jo. Les serpes estan enfadades. Té cara de susto. No, mira. Té cara de susto. No fa cara de susto. Fem una màgia, a veure qui és l'última fulla, Didac. Xas, xas, xas. Oh! Un camaleó! I qui se'n recorda de la mosca que havíem vist a la primera fulla? Mireu què fa el camaleó, fa. Va a menjar-se la mosca. Perquè els camaleons fan aquestes coses, mengen mosques. Que xulo. Li diem adeu al camaleó? Adeu, camaleó. Adeu, serp. Adeu, ratolí. Adeu, papallona. I adeu, caragol treubanya, que puges a la muntanya. I conte contat, ja s'ha acabat.